Josep Xammà, un dels periodistes més internacionals que ha tingut mai Catalunya, va néixer a Barcelona l'any 1888, l'any de l'Exposició Universal, d'una família de l'Ametlla del Vallès. Arriba a Alemanya l'any 1922, pocs anys abans Alemanya havia perdut la guerra, això volia dir reparacions de guerra, desarmament, pèrdues territorials i sobretot una gran humiliació per a Alemanya. Tota aquesta humiliació sumada amb crisi, sumada amb desestabilització política, sumada amb disturbis, amb poca creença en el futur, és el que Xammà veu i el que se n'ha dit l'ou de la serp del nazisme. Una de les pàgines més interessants i alhora més discutides d'Eugeni Xammà és la suposada entrevista a Adolf Hitler que es va publicar a La Veu de Catalunya el novembre de 1923. El títol és Adolf Hitler o la ximpleria desencadenada. En ella Hitler se'ns presenta com un personatge absolutament patètic, un personatge grotesc, un personatge titllat de ximple i ridiculitzat a més no poder, i on recull algunes de les coses que marcaran el mandat terrorífic d'Adolf Hitler com a canceller d'Alemanya. S'ha dit que si és inventada, que si no n'han parlat Josep Pla ni Eugeni Xammà van parlar més en les seves memòries ni cap text. Adolf Hitler l'any 23 no era pràcticament ningú, per tant, inventar-se una entrevista amb ell no tenia massa sentit, però és que alhora l'entrevista, l'estil de Xammà, el text de Xammà, el que denota és una visió de molt a prop, una descripció molt precisa del personatge. I sobretot hi ha un detall que a mi em crida molt l'atenció, que és que parla de l'eliminació dels jueus d'Alemanya. Una eliminació dels jueus d'Alemanya dita així 19 anys abans de la conferència de Wannsee, que va suposar decidir la solució final. D'alguna manera, 19 anys abans, el Hitler de Xammà parlaria de la solució final. De l'imaginari català periodístic de l'època, dels 20 i 30, però amb el tall tan important que suposa la Guerra Civil i el franquisme, ell perd el contacte amb el lector i no només perd el contacte amb el lector, sinó que perd el contacte amb la tradició. Ell deixa de formar part de la tradició i no té la possibilitat de formar a nous periodistes, de formar a nou públic i a nous periodistes que segueixin la seva estela, la seva carrera, però ja mai més serà el periodista que havia estat. Ell decideix, després de la guerra, que si no se li permet escriure en català, ell no escriurà ni en català ni en castellà ni en cap idioma a Catalunya. No vol que el seu dret a escriure estigui sotmès als designis de la dictadura.